Soc Àlex Torres, president del grup de danses El Raval. Aquesta nit, així a lo que suposem que és un poc la fresqueta de l'estiu, anem a fer l'últim assaig del tradicional Ball de la Plaça del nostre poble, que tindrà lloc el pròxim dijous dia 8 a les 8:30 a la plaça de la Vila. És la dansa de la nostra ciutat, la dansa ritual del nostre poble, i durant aquest estiu hem fet diversos assajos per a que la gent pugui aprendre les evolucions, pugui aprendre els passos, la dama i la reina de les festes puguen aprendre el ball i puguen encapçalar com a caps de dansa del 2016 aquesta dansa del nostre poble. Soc Marta Soler Agustí, dama de la Cor d'Honor 2016. Soc Sara Ramos Cabedo i soc dama de la Cor d'Honor 2016 de Villarreal. Belén Lloret i soc dama de la Cor d'Honor 2016. Soc Ruth Manrique Ruiz i soc dama de la Cor d'Honor de Villarreal 2016. Soc Sílvia Cantabella Pi, la reina de les festes de l'any 2016. I aquestes són les meves dames. Pa, pa, para, pa, a dins. Pararam, para, pa, pam, pam, param, pam, pam. Ara anem a fer un assaig previ al ball de plaça que tindrem el dijous de festes i ja hem assajat diversos dies abans, però avui anem a fer un repasso per a tindre-ho ben clar i que mos isca de lujo. Para nosaltres, com hem ballat totes, és un dia molt especial perquè recordem els vells temps en les diferents danses en les que hem ballat. No res, esperem que isca molt bé, que la gent vinga a veure-mos també i no res, el que diu Marta, recordar vells moments. Si mai has ballat, al principi pot ser un poc complicat, però quan ja hem començat a ballar ja és superfàcil i no hi ha problema. Per a mi, ballar aquest any el ball de plaça, la veritat és que, com han dit totes, és un moment que espere, perquè també ballava des de xicoteta i presidir el ball davant, anar davant, per a mi és un moment molt especial. Aquesta dansa consta de diverses parts. La primera, que és la part més ritual, més cerimonial, es diu l'eixida dels balladors, perquè antigament els balladors eren gent o bé que buscava l'Ajuntament o bé la mateixa corporació en temps millors i eixien com a signe d'una dansa important, eixien des de dins de casa la vila, des de l'Ajuntament, que en temps més antics estava actualment on estan la plaça de la vila, els arcs, i des d'allí eixien a la plaça i feien la dansa. Nosaltres, simulant un poc aquest costum, eixim des de la porta de l'Ajuntament actual, que està uns metres més cap darrere, ballant d'aquesta primera dansa, que sols ballen els caps de dansa, és a dir, la reina amb el seu acompanyant i les parelles de les festeres. A continuació hi ha dues melodies que es coneixen com a les danses. Hi ha una melodia de danses on els balladors van entrecreuant-se fent una mena de cadena. Després hi ha una altra melodia on la gent que vol participar a la dansa se va unint a la comitiva i formant el rogle que formarà tot el ball. Després hi ha una altra part que es coneix com a la tana o ball de quatre, en la que els balladors en grups de quatre van fent les evolucions. Després tenim la marineria, que és una mena de fandango que es coneix a la nostra comarca, la Plana. A continuació segueix una altra evolució que es coneix com el ball de l'anguila. Una altra de les parts que segueixen és el ball de l'arenilla. Després continuem amb la jota, després venen les seguidilles boleres i per últim acabem amb una de les parts que s'han conservat als pobles de la Plana, al litoral, que es coneix com a la bolangera.